vostra maleïta pretensió d'estendre-us fins a Andalusia, vaig estar a punt de prendre el meu fill. Vos, que esteu corsecat per la supèrbia, que fins us feu anomenar l'emperador d'Espanya. I vos, Ramon Berenguer, us entornàreu el meu fill i el cobríreu d'honors nomenant-lo almirall de la tropa. Però si el meu marit no us hagués anat a veure per exigir-vos ajuda, mai més no us hauríeu recordat d'aquest que anomeneu el vostre gran amic. Honorables senyors de nostra terra, ja fa masses anys que tolerem l'orgull dels lladres sarraïns que ens fan la guerra en la gleba i en la mar, al seu entull. És per això que us he cridat, però homes molt honorables. Cal castigar la llei de miserables que defen nostre honor per terra i mar. Hem de defensar aquest clan com sigui. Hem d'aguantar. Si trenquen aquesta línia, la batalla està perduda. I qui pot morir és lliure de menjar. En honor de la nostra baronia, ni un pas enrere. Endavant, cavallers! Tan sols fa uns mesos que es van embarcar en Galzeran i el meu cor no deixa d'angoixar-se. Mare, per què patiu? El nostre germà és fort i valent. Déu el protegirà. Ell ha anat a lluitar contra els enemics de la nostra fe. Això ho sé, filla meva. Però no puc apartar del teu cor la tristesa que el corset. Quan s'acabarà aquesta empresa? Quan em quedo esperant encara per tornar a abraçar el meu fill? Setmanes? Mesos? Qui sap si anys? O potser no el tornaré a veure mai més. Vinc a donar-vos notícies del vostre fill. Està pres a la presó de Granada i el seu rei vol per rescat 100.000 dobles d'or de llei, 100 peces de fil brocat, 100 vaques de bon breguer, 100 cavalls d'estam per vida i 100 donzelles, la flor de la vostra baronia. Miserable, madre, Déu, maleït per sempre siga. No es pot pagar, això és demanar un impossible. Un rescat molt reclamós. Què més saps? Corre, explica't. També m'ha dit que la baronesa, mi senyora Berenguera, només fa que plorar i plorar. Ella no es cansa de repetir. No en podrem pas pagar. No podrem pagar el rescat. Pobre fill meu. I coses així. Deixeu-vos estar de xerrameques i estigueu alerta. Tinc entès que el senyor de Bagà ha de parlar al poble de Bagà i rodalies. I serà impossible de poder-lo aconseguir. Quin és el preu per la llibertat de Galzeran? El meu senyor, el rei de Granada, ha demanat 100.000 dobles d'or, 100 cavalls blancs, 100 peces de brocat. Els meus ho aconseguiran. Els vassalls són fidels i els ajudaran. Els de Sull també donaran suport al vostre pare. Encara no he acabat. Què més demana? El que és més difícil d'aconseguir. 100 donzelles verges. No! Sempre la seva fe. Senyora, estan molt dèbils. Els seus cors bateguen, però els seus membres tenen la rigidesa de l'amor. De pressa, traieu-los pel passadís. Vine amb mi i no tinguis por de res. Vine'm, els guàrdies no impediran el nostre mal. Si el vostre Déu és el Déu del perdó i la misericòrdia, jo crec en ell. On són, presoners? On són? No ho sabem. Senyor, perdoneu tot el mal que hagi pogut fer i tingueu misericòrdia de mi. M'has traït. M'has traït! Ni misericòrdia ni perdó! Dolç és aquest plany i trista l'aventura. A les ones del mar se'ls deurà trencar el cor. Si és que la por us espanta, torneu-se'n cap a casa. Desfeu la vostra sort. Res no ens farà enrere. Que el nostre sacrifici ens guardarà la terra i salvarem l'hereu. Tornarà a somriure l'antiga baronia amb un finós esplèndid, orgull del Pirineu. El cansament l'ha vençut i arreu veu la figura del seu germà. Déus s'abracen i ploren i sospiren. Miracle, són ells! Miracle! Alabats sigui el bon Déu! Sibila, germana meva,
Guillem! Bernat! Senyor de Sull, no sé si em recordeu. Jo soc de la vostra terra. Ben haurà de l'hora que els meus ulls us han tornat a veure. Gràcies, Déu meu, per concedir-me aquesta gràcia. Tu ets amb el Trudis, oi? Què hi feies aquí amb les altres donzelles? Tu també et sacrificaves per Galzeran? I per vos, senyor. Volia pagar amb la meva vida la vostra llibertat. Estava segura que si en Galzeran tornava, vos també tornaríeu amb ell. I ara digues, germà, tu i el noble Sant Serví, com poguéreu fugir d'aquelles presons llòbregues? Quin cavaller us deslliurà? No fou un home. Fou Sant Esteve Màrtir, patró de nostra vila. El nostre baró li ha comprat un vestit previ. Sí, és veritat. En Galzeran, amb els diners del rescat, han fet vestir les donzelles de color verd i vermell, que són els colors de la baronia de Pinós. Mireu, mireu, ja venen! Ja venen! Tenebra de tantes nits de sofriment. Per un miracle de l'altura, ara hi és llum al pensament. I beneeixo les donzelles pel seu heroic oferiment. I prou voldria donar a elles el meu cor ple d'agraïment. Que avui la nostra baronia reprèn la vida de ben nou. Visca el nostre baró! Visca! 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 Gràcies.
Thank you.